A l'entrenament d'aquest matí, els jugadors de la penya feien la mateixa cara optimista que en les darreres setmanes, però el seu entrenador els ha demanat a titulars, però sobretot a suplents, més concentració, més intensitat i més continuïtat per evitar derrotes que puguin fer trontollar l'estabilitat que hi ha fins ara en l'equip. La gent que va sortir de banqueta no va haver cap jugador que tirés endavant, una des del punt de vista ofensiu, però bueno, el partit anava molt trebat, però sobretot des del punt de vista defensiu vam perdre les referències, vam defensar molt malament algunes situacions de joc, molt malament, i pràcticament cada acció d'ells va ser atac, cistella o rebot i pilota morta o cistella, no? El tècnic verdinegre, que sempre parla clar, va llançar un missatge directe per denunciar el que no li agrada de l'equip. Però trobo faltar alguna més d'agressivitat. L'altre dia ens va mancar un punt més de físic. Vam arribar a l'últim minut i mig amb dues faltes, una altra vegada. La primera part crec que portaven 4. I vaig trobar a faltar una mica d'agressivitat que, per exemple, vam tenir el dia de Bilbao, sens dubte, no? Els verdinegres han entrenat encara amb la baixa d'Eulis Baez, que continua fent un treball paral·lel i encara estarà 2 setmanes més de baixa.